amb el nou Real Decret, el 665/2023, que s'ha d'inventariar tot el tema de l'estat de la xarxa del clavegram, i això ens posa en una posició de coneixement, que s'ha de tindre un coneixement molt més exhaustiu, tant el tema de cabdals, a nivell estructural, en quines condicions estan les xarxes de clavegram, igual que el tema de bombaments, i també per controlar el tema de fuites que puguin haver al medi. Que la situació del clavegram, la majoria de municipis tenen més de 50 anys, hi ha un sistema de reposició que està estudiat que està sobre el 0,4%, que això ens indica que les canalitzacions haurien que tindre una vida útil de més de 200 anys, i això és impossible. Les xarxes, amb l'ús, amb el desgast anual, estan molt deteriorades i no poden arribar a més de 50-60 anys, perquè estan arribant a quedar-se quasi bé obsoletes. Hem de conviure en una situació en la que hi ha altres serveis que s'ubiquen en el mateix espai i que afecten moltes vegades a les instal·lacions. Per exemple, xarxes d'aigua, de calor, que actuen, modifiquen, fan obres en el mateix espai que estan les xarxes de clavegram, amb el que suposa de trànsit de maquinària i obres diverses. D'altres problemes tenim, per exemple, el tema de sobreeiximents, el tema de pluges intenses, el tema d'abocaments industrials, les tovalloletes famoses, que ens donen molt més de caps per mantenir les instal·lacions. És un problema que la ciutadania de vegades no és conscient de lo que implica. I després el tema també de l'arbrat. S'instal·len arbres amb raïls molt profundes que busquen l'aigua, busquen la humitat i afecten sensiblement a les xarxes de clavegram. Si mirem com s'han dimensionat els clavegrams en els últims 25-30 anys, s'han gestionat des d'unes pluviometries, que eren pluviometries reals, però fa 30 anys. Llavors, a dia d'avui, si mires totes les pluviometries que, per exemple, es consideren al Codi Tècnic que s'han de tenir en compte per gestionar tot el tema dels drenatges, no només de clavegrams, sinó també de totes les façanes, totes les cobertes dels edificis industrials i els edificis residencials, tots aquests números estan completament obsolets. Tot el que s'ha fet en els darrers 30 anys, això ja està fet, no es pot canviar. Llavors, moltes vegades, tant les grans poblacions, les petites, es troben en què els seus clavegrams no estan ben dimensionats, independentment que hagin fet tancs de tormenta per intentar apaivagar grans volums d'aigua, etc., però estan fets amb uns cabals i uns valors que no són reals. Una gran part del problema ve precisament en què hem trencat aquest cicle de la natura i l'estem intentant abordar a través de la nostra visió de com s'ha de gestionar l'aigua, que ve dels romans, que ja feien servir aquestes clavegueres, però que estan completament obsoletes i infradimensionades. Si aconseguim que tota aquesta aigua que a dia d'avui hem de canalitzar en moments de pluja no passi per les clavegueres, sinó que directament s'infiltri al terreny, possiblement gran part de tota aquesta inversió no s'hauria d'executar. Amb el tema de les taxes, la taxa de clavegram, ens trobem que a Catalunya hi ha uns 900 municipis que tenen clavegram i en aquests 900 municipis només n'hi ha 300 que no paguen taxa de clavegram. I això ens redueix que no es poden fer manteniments ni preventius ni correctius, perquè no hi ha una xarxa. Inclús les que tenen taxa de clavegram també són uns imports molt deficitaris que no podem assumir el cost d'un manteniment adequat per la xarxa de clavegram, perquè les taxes de clavegram són molt ridícules o són amb uns imports de molt poca quantitat. També és molt important el tema de captació de fons europeus, com els Next Generations, que això el que ens faria poder destinar molt més recursos a poder mantenir i a deixar adequadament la xarxa de clavegram en l'estat que hauria d'estar. Hi ha els sistemes de reposició, que són els sistemes de rehabilitació de les canalitzacions, que en molts casos és molt més econòmic que no pas tindre que obrir una rasa i reposar per una tuberia nova. Utilitzar les noves tecnologies que hi ha dins el tema de sistemes de rehabilitació de canalitzacions. Una de les coses que es plantegen és la conveniència de xarxes separatives. Tots sabem que això implica una gran inversió, però també permetria garantir que la xarxa de clavegram tingui una funcionalitat diferent de la xarxa de pluvials
incrementar la zona de permeabilitat urbana, està també el controlar els episodis torrencials amb el que estem veient en l'últim temps, el canvi climàtic i demés. Els episodis torrencials són significatius i freqüents, per la qual també hem de pensar en elements que minimitzin aquests episodis. Llavors, creiem que les grans ciutats que tenen grans potencials aniran per una banda, aniran per tot el tema de digitalització, gestió més eficient de les dades, etc., i que és necessari i important, però les petites ciutats, les petites poblacions, crec que la realitat passa perquè entri menys aigua dins dels clavegrams que ja tenen construïts. Llavors, a partir d'aquí comencem a parlar de solucions. La solució pot ser taulades verdes, el green roofing i aconseguir que les cases gestionin l'aigua que els hi cau, no només per regar els seus jardins, sinó inclús per regar jardins que pugui haver-hi en les cobertes i això faci l'ambient molt més respirable. Per què no gestionar aquestes trombes d'aigua directament tornant l'aigua al terreny, no? Crec que aquest tipus de solucions que són senzilles i que són copiades de la natura i que realment són econòmiques d'implantar, crec que són el futur, com a mínim a curt termini. Després, a llarg termini, segurament tot el tema de les dades, el cloud, la intel·ligència artificial ens permetrà monitoritzar i fer patrons de conducta i de tractament de les aigües diferents. Però a curt termini, el més eficient, sota el meu punt de vista, és gestionar l'aigua a l'origen. En altres països com Alemanya també hi ha un sistema progressiu de cost, que quan més consumeixes es va aplicant també un consum proporcional, no per trams. I després també podríem enraonar del tema de Singapur, que el sistema d'altres països que tenen bastanta mancança d'aigua en alguns casos, que potser fan un servir molt de reutilització de les aigües, que la mateixa aigua li dona una vida moltes vegades.